amb aquella mà, perquè no tenia una mà, sabeu què tenia? Una ala. I es va mirar l'altre braç, i era igual, una altra ala. I l'home va voler arrencar a córrer darrere, però no podia córrer, perquè què tenia en els peus? Tot ell era mussol, des del coll fins als peus, urpes i ungles incloses. I d'ací cap a dalt, un home barbut. Així que va moure les ales, va alçar el vol i va començar a dir: ja en tinc un, ja en tinc dos, ja en tinc tres, ja en tinc quatre, ja en tinc cinc, ja en tinc sis, ja no en tinc cap. I és que tota la vida està condemnat a anar volant, buscant el ramat. I mai no el podrà juntar tot, perquè això és la seva pena. I ara vosaltres direu, vaig a xorrades que conta la tia Pepa, no? Això mateix va pensar la gent de la plaça aquella nit que ens va contar. Perquè ella ens va contar que ella havia vist al Caro, son pare, el pare de Pepa, era forestal. I ella, la seva germana i una amigueta havien pujat a portar-li el sopar a la serra. Havien baixat de la serra quan ja fosquejava. I abans d'entrar al poble, ella diu que va sentir un baf en el bascoll, i que no es va voler girar, però de que de camí a casa va perdre una sabata i va preferir el batecul de sa mare